Hola, què esteu dibuixant? Un caragolet! Clar, perquè ara contarem el conte del caragolet. Un caragolet colat a la classe. El dilluns, Pili va fer sopeta i la sopeta estava muy buena. Pero el caragolet se va menjar les gotetes que caien. el dimarts, Que el dimarts tenia un peix. Se va menjar el cua. el dimecres, Quina hamburguesa més gran menjar el dimecres? El caragolet se'n va menjar un trosset de formatge. el dijous, El dijous menjàvem espaguetis que li vam donar al caragolet. Un potet de tomata. el divendres, Avui estic mentre he menjat arròs. El caragolet, arròs, mare meua! Quantes coses es va menjar el caragolet! I si voleu saber què va passar després, haureu de llegir el conte.